Bon dia, avui és 17 de maig i vos donem la benvinguda a Carlet, ciutat, informació municipal. Escola i aventura d'estiu. Per al pròxim mes de juliol hem preparat dues activitats perquè la població més menuda de Carlet es divertisca i aprenga la temàtica de la màquina del temps. L'escola d'estiu estarà enfocada a l'alumnat infantil i primària fins a 5è i es farà al CEIP Juan Vicente Mora, en horari de matins, mentre que l'aventura d'estiu serà per adolescents d'entre 12 i 16 anys en el poliesportiu municipal. Programa Becarlet. Oferim 45 beques de formació per a joves estudiants amb la realització de pràctiques formatives en el programa Becarlet, amb l'objectiu d'afavorir la seva inserció en el món laboral, proporcionant-les més formació educativa i socioprofessional. Les places cobreixen diferents sectors professionals i activitats vinculades a l'Ajuntament de Carlet. Millores en el cementeri. Hem instal·lat 130 bancs nous al cementeri municipal i hem efectuat labors d'adequació de les jardineres amb terra vegetal. Una tasca fonamental per proporcionar un entorn més acollidor i accessible per a les persones que visiten aquest espai. I fins ací, Carlet, ciutat, informació municipal. Vos esperem la pròxima setmana.